Si vosaltres féssiu una reflexió sobre aquests 2 darrers anys de la ciutat de Barcelona i us demanés quins han estat aquells elements que caracteritzen aquests 2 primers anys del mandat dels socialistes i iniciativa en minoria a l'Ajuntament de Barcelona, estic segur que em sabríeu dir algunes coses, però també estic segur que us costaria molt dir-me quina és la línia que vol encarar aquest govern. Al llarg d'aquests mesos, d'aquests 2 darrers anys, hem vist propostes que entre elles no estaven correlacionades. Hem vist una mica l'estratègia de la perdigonada. No hem pogut veure realment quina és la línia cap a on volen encarar la ciutat de Barcelona per part del govern. Això és una de les pitjors coses que els hi pot passar a una ciutat. El fet de no saber què vol ser en els pròxims anys, cap a on reagrupes els teus esforços, quins són els seus objectius. I la veritat és que això ho ha posat de manifest el govern, però també ho ha posat de manifest Convergència i Unió i el Partit Popular. Convergència i Unió ha estat capaç de fer les pataletes més notables, fer els pactes més impensables amb el govern. I el Partit Popular, que sempre està outsider, que només li interessen 2 o 3 coses que va repetint reiteradament, ha estat capaç de pactar amb el govern quan es tractava de salvaguardar la presència de l'exèrcit, per exemple, en el Castell de Montjuïc, o la presència de l'Estat a la ciutat de Barcelona. Com es pot pactar ara amb Convergència, ara amb Esquerra, ara amb el Partit Popular, ara discrepàncies entre Iniciativa i els socialistes, ara tots junts? Esclar, la suma de tot això comporta una dispersió que fa difícil de definir quin és el model que té el govern. Nosaltres som l'única força política que vam ser capaços d'escriure i fer una conferència de model. Les altres forces polítiques, a hores d'ara, no han estat capaços de fer-ho mai. I això es nota en la quotidianitat, es nota en la seguretat que tenen les persones quan van a la seva feina, es nota quan surts de casa i penses, escolta, l'orientació que he de tenir és aquesta determinada o l'altra. Quan tu perds aquest criteri global de cap on encarar els teus esforços, la ciutat es comença a diluir. I crec sincerament que tant els partits que estan en el govern com els partits que fan pura oposició en el que busquen només els interessos partidistes enfront dels interessos institucionals de ciutat i de ciutadania, estan desdibuixant la ciutat fins a uns límits que en poden pagar tots les conseqüències. I per tant Esquerra el que vol fer és una política de rigor. Nosaltres fem una política de treball, d'austeritat, de rigor, a partir del qual, amb una línia ben definida